En aquest vídeo es mostra com els àrbitres i auxiliars de taula podeu realitzar el procés de renovació a la zona FCBQ. El procés de renovació es realitza des de la zona FCBQ. Caldrà que estigueu registrats i que hagueu vinculat el vostre usuari amb el perfil arbitral. Podeu trobar com realitzar aquesta vinculació en un altre vídeo explicatiu. La primera ocasió a la que accediu a la zona FCBQ una vegada obert el procés de renovació, el programa obligarà que valideu de nou totes les vostres dades, tant econòmiques com personals. Podeu modificar les dades que hagin canviat. Amb les dades que introduïu en aquesta ocasió es configurarà el full de renovació per la propera temporada. Una vegada validades les vostres dades, podeu iniciar el procés de renovació clicant a la pestanya Documents de renovació dins de l'apartat Renovació. L'aplicació encara us permetrà modificar i validar les vostres dades en cas que trobeu alguna errada. En el tercer pas podreu generar el vostre full del certificat mèdic. En el cas dels àrbitres, recordeu que no és obligatori presentar-lo, tot i que és recomanable que passeu una revisió mèdica. En el cas dels auxiliars de taula, no s'ha de presentar. En el cas que desitgeu presentar-lo, ho podreu fer una vegada finalitzat el procés de renovació, ja que aquest document ha d'anar signat i segellat per un metge. Cada vegada que carregueu un document, el programa permet tornar a visionar-lo en pantalla. Clicant sobre Següent passareu al segon punt. En el següent apartat caldrà que carregueu la fotocòpia del DNI i una foto vostra. En el cas de la foto, es recomana que sigui una foto amb l'uniforme d'auxiliar de taula o d'àrbitre. La fotocòpia del DNI ha d'incloure les dues cares en un únic arxiu i està en un dels formats indicats, preferiblement en PDF. La fotografia haurà de ser en format JPG. Per finalitzar el procés de renovació de la vostra sol·licitud de llicència, caldrà que genereu el full de renovació. Aquest full s'ha de presentar signat. Teniu dues opcions: imprimir el full i signar-lo manualment, escanejar-lo i després penjar-lo, o inserir la vostra signatura digital dins del mateix. Una vegada comproveu que el document penjat és correcte, podreu finalitzar el procés de renovació. En el moment en què accepteu tota la documentació, rebreu un missatge que indica que el procés ha finalitzat correctament. En cas que algun dels documents no sigui vàlid, rebríeu un missatge des del comitè d'àrbitres per tal que el torneu a penjar. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil. Si teniu dubtes o us apareixen problemes durant el procés de renovació, contacteu amb el comitè d'àrbitres.